Responsabilitat. Sostenibilitat. Participació. Acompanyament. Revolució. Xarxa. Equip. Comunitat. La transformació del centre ja ha començat. Escoles Més Sostenibles és un programa de l'Ajuntament de Barcelona amb més de 20 anys de recorregut. L'objectiu és que els centres educatius siguin agents de canvi de la ciutat i contribueixin a fer-la més sostenible. Es comprometen amb la sostenibilitat dissenyant i desenvolupant plans d'acció per fer que la sostenibilitat sigui real. Això ho fan a través d'un compromís que signen i que els acredita que formen part de la xarxa d'escoles més sostenibles. Una xarxa de la qual ja formem part més de la meitat dels centres de tot Barcelona. La Secretaria Tècnica del programa assessora i acompanya el professorat a emprendre accions de transformació i això ho fa oferint recursos, assessorament, formació, espais d'intercanvi, etc. La direcció del centre ha d'acompanyar la il·lusió d'aquestes persones i donar empenta. A l'escola ens hem proposat com uns quants reptes. Portem la samarreta verda per protestar amb el canvi climàtic. A l'escola, per ser més sostenibles, fem refugis per a alguns animals. Aquí a l'escola tenim un hort. Guardem l'aigua de beure per regar les plantes. Cada cop hi ha més gent que s'interessa per la Comissió de Sostenibilitat. Participar en aquest projecte ens ha portat a descobrir que el més important no és tant l'assoliment d'un objectiu final, sinó tot el camí d'aprenentatge que et porta a arribar a assolir-lo. Com una via d'entrada a poder intervenir en la ciutat i modificar-la em fa ser ciutadà conscient i compromès. Jo em sento satisfeta. Estic contenta de formar part d'aquesta gran família. Em fa sentir satisfacció, em fa sentir que formo part d'una xarxa que cada vegada està creixent més, que no està sola en aquest treball per la sostenibilitat. A partir d'ara, res tornarà a ser el mateix. El futur és nostre. El futur és nostre!